Bona tarda. El Departament d'Agricultura de la Generalitat de Catalunya té activat el nivell 2 del Pla Alfa davant l'elevat risc d'incendi forestal a la nostra comarca i més en concret a la zona del Parc de Sant Llorenç del Munt. L'alerta també afecta a d'altres comarques i ve donada per la primera onada de calor de l'estiu amb la previsió de més calor. Precisament aquest migdia s'ha fet la presentació de la campanya de prevenció d'incendis forestals prevista per aquest estiu. Expliquem de seguida, serà després del sumari. Música La Generalitat reforçarà la seguretat viària a la carretera C58. S'habilitarà una barrera de separació central als 12 quilòmetres compresos entre Vila de Cavalls i Castellvell i el Vilar. Terrassa celebra la Festa de la Diversitat Afectiva, Sexual i l'Orgull LGTB. Els organitzadors creuen que s'han fet passos per millorar la seva situació, però recorden que encara hi ha molta feina a fer. L'Assemblea de la Penya Sant Pedro aprova el canvi de nom per Terrassa Futbol Club 1906. El club es converteix en societat anònima esportiva i Jordi Cuesta en serà el nou president. Reforç dels efectius dels cossos implicats en la prevenció d'incendis forestals. Les condicions meteorològiques actuals amb temperatures més altes del que és habitual pronostiquen un estiu complicat. Aquest matí s'ha fet la presentació de la campanya de prevenció d'incendis forestals. Pla Alfa a nivell 2, o el que és el mateix, alerta màxima contra el risc d'incendis forestals a l'entorn natural de Terrassa. Aquest és el missatge que han volgut transmetre tots els cossos implicats en la prevenció que s'han presentat junts per visualitzar que aquest any la vigilància és extrema. Bombers, agents rurals, voluntaris forestals, policia municipal i protecció civil han reforçat les seves plantilles en 10 o 15 persones, depenent del moment i respecte a l'any passat, per dos motius. El primer, les condicions meteorològiques que apunten temperatures més elevades del que és habitual durant els mesos de juliol i agost. El segon, l'acumulació de combustible als boscos com a conseqüència de les ventades del passat 9 de desembre. Recordem una vegada més aquesta prohibició de no fer foc al bosc i demanem doncs una actitud respectuosa, una actitud cívica i una actitud responsable per, per part de tothom i també doncs, la, com sempre la col·laboració ciutadana per alertar davant de possibles focus d'incendis que es puguin detectar. Nosaltres el que esperem és que un any més puguem tancar aquest estiu amb, amb bones notícies, que no hi hagi incendis destacables a la ciutat, perquè sens dubte aquest seria un dels millors titulars. Entre les feines de prevenció que ja s'estan executant, destaquen les 500 incendi tones de fusta que s'han retirat, aproximadament la meitat de tots els arbres que van caure com a conseqüència del vent. S'ha prioritzat la zona més afectada, la que es troba entre Terrassa i Sabadell. Per fer aquestes tasques, la Diputació ha atorgat una subvenció de 94.205 euros, de la que ja s'han gastat 13.990. També s'ha garantit l'accés a les zones arranjant 12 camins de l'anella verda. Ha costat 34.000 euros aportats per la Diputació, el Consell Comarcal i l'Ajuntament. S'han obert dues franges de protecció d'urbanitzacions. La del Molinot ja està feta amb els 11.000 euros del Consell Comarcal i la de Can Guntera s'executarà entre els mesos de juliol i setembre. Aquestes 5,88 hectàrees de protecció noves costaran 11.208 euros i estan subvencionades per la Diputació. Finalment s'ha demanat a l'Agència Catalana de l'Aigua que modifiqui i prioritzi les actuacions de neteja de les rieres i torrents i hi ha ja compromesa una partida de 70. 49.000 euros més. Canviem de tema. Aquest estiu començaran les obres per millorar la seguretat viària de la carretera C-58 en el tram comprès entre Vila i Castellvell i el Vilà. Es tracta d'una de les vies més transitades a l'actualitat a Catalunya i d'obligat pas si es vol anar des de Terrassa fins al Bages evitant l'autopista de peatge. La Generalitat reforçarà la seguretat viària a la carretera C58. En els propers dies, el Departament de Territori i Sostenibilitat habilitarà una barrera de separació central als 12 quilòmetres compresos entre Vila de Cavalls i Castellvell i el Vilà. Aquest tram és d'un sol carril per sentit, amb alguns trams de carril addicional per l'avançament de vehicles lents. Cada dia hi passen entre 25.000 i 27.000 vehicles i per un 7% són pesants. A banda de la separació de sentits de circulació mitjançant una barrera, s'hi faran millores en el traçat i en el drenatge de la carretera renovació de paviment, tractament de talussos, senyalització i adequació de barreres de seguretat. També es reordenarà l'accés al dipòsit de Collcardús, es milloraran els accessos a les urbanitzacions de Can Serra i del Palà de Becarisses i la intersecció amb la BB-1212 cap a Castellvell. I en un tram d'1,3 km al terme de Becarisses s'implantarà un carril per l'avançament de vehicles lents. Les obres, que duraran 8 mesos, estan adjudicades per un import de 5,7 milions d'euros. Convergència Democràtica de Catalunya segueix estenent el missatge dels beneficis que comportaria per a Catalunya tenir un estat independent. Per aquest motiu, aquest dissabte al matí, a la Biblioteca Central, a la BCT, s'ha organitzat la sessió Benvinguts al futur, una jornada de treball i tabat amb què la formació nacionalista pretén explicar la viabilitat de l'estat propi i recollir les propostes dels ciutadans de cara a les eleccions del 27 de setembre. L'acte ha comptat amb la portaveu de Convergència Democràtica, Mercè Conesa. La també alcaldessa de Sant Cugat del Vallès ha reconegut la dificultat de penetrar el missatge de l'estat independent a l'àrea metropolitana i a una ciutat com ara Terrassa més. Hem d'arribar a com més gent millor. Aquesta és la manera doncs, que tenim d'una banda de, eh, que sigui la nostra doncs, militància, la nostra base, la que digui quins són els missatges més importants, que fixi els missatges prioritaris i que aquests missatges puguin arribar molt clarament als altres conciutadans, als veïns, veïnes, aquelles persones que no s'han apropat a la nostra formació però que també eh, veuran les avantatges d'un estat propi per millorar sense cap mena de dubte la seva situació econòmica, la seva situació personal, el progrés social eh, doncs, conjunt. La tercera promoció d'infermeria i teràpia ocupacional de la UIT ja és una realitat. Un acte festiu al recinte firal ha estat protagonitzat per alumnes, majoritàriament dones i graduats en teràpia ocupacional i d'infermeria. Un per un han anat passant per l'escenari per rebre el seu títol davant amics i familiars. Un recinte firal ple de bata-bata ha acollit aquest divendres l'acte de graduació de la tercera promoció de grau de l'Escola Universitària d'Infermeria i Teràpia Ocupacional de Terrassa. Un acte festiu protagonitzat per 142 alumnes, majoritàriament dones, 38 graduats en teràpia ocupacional i 104 d'infermeria un per un han anat passant per l'escenari per rebre el seu títol davant l'emocionada mirada, crits i ovacions dels seus amics i familiars. La directora de l'escola, Montserrat Comelles, ha encoratjat els nous infermers i terapeutes a seguir formant-se i a no oblidar mai els valors apressos en la seva etapa universitària. També ha estat la nostra voluntat que incorporeu, reforceu i reapreneu valors. Valors com la responsabilitat, l'esforç, la constància i, novament, el treball en equip els quals són absolutament necessaris en el desenvolupament tant de la infermeria com de la teràpia ocupacional. La regidora de Salut, Maruja Rambla, els ha posat com a exemple del caràcter de ciutat educadora i universitària de Terrassa. Som i volem ser una ciutat educadora, una ciutat que no entén l'educació com una despesa, sinó com una extraordinària inversió de futur, com una magnífica eina per generar igualtat d'oportunitats i progrés per a les persones i per a la societat. També hi ha hagut un moment de protagonisme per als familiars. Els estudiants s'han girat per agrair i reconèixer l'esforç de les seves famílies amb un fort aplaudiment. El mercat de les Pusses ha tornat aquest dissabte amb una parada de suport al Nepal. En la quinzena edició hi ha hagut una novetat, l'estand de Nepal Survivors Fan, una organització que va buscar supervivents del terratrèmol al país asiàtic i ara s'ocupa d'ajudar-los també a donar-los aliments o un sostre. Com cada últim dissabte de mes, el Mercat de les Puses ha tornat al Parc de Sant Jordi, un mercat amb continuïtat des del mes de febrer del 2014 amb l'objectiu de convertir-se en un referent a Catalunya dins de l'àmbit dels comerços, l'artesania i la segona mà en aquesta ocasió una novetat important, la parada de Nepal Survivors Fund, una organització que, a part de buscar supervivents del terratrèmol al país asiàtic, ara s'ocupa d'ajudar-los, donar-los aliments, evitar que caiguin malalts o que els afectin les epidèmies, reconstruir habitatges i donar-los un sostre. Des de l'organització asseguren que la situació és insostenible. Cada vegada hi ha menys ajuda, perquè hi ha menys rebombori, doncs hi ha menys gent que es dona compte del que hi ha, i s'ha deixat d'anar a ajudar. Les organitzacions fan molt bona feina, a les ONGs, però el govern nepalí mm, eh, impedeix molt que les organitzacions puguin fer la seva feina, per això som un grup independent, i eh, les segueixen amb les ruïnes, amb gent a sota terra encara que no s'han tret, el govern no ha anat a cap poblat encara a visitar ni a veure com estan, no hi ha cap mena d'ajuda. Nosaltres arribem a alguns poblats i, i al·lucinen perquè és la primera vegada que veuen algú. El Mercat de les Pusses ha comptat en aquesta quinzena edició amb una seixantena de parades inscrites, comerços i particulars. I també aquest dissabte Terrassa ha celebrat la festa de la diversitat afectiva, sexual i l'orgull LGTB. Els organitzadors asseguren que s'han fet passos per millorar la seva situació en els darrers anys, però recorden que encara hi ha molta feina a fer. S'ha denunciat les discriminacions que encara pateixen. Terrassa ha celebrat un any més el Dia Internacional de Lesbianes, Gais, Bisexuals i Transsexuals. L'associació Acord, Dona Més Dona i l'associació LGTB han organitzat la Festa de la Diversitat a la Plaça Vella que ha tingut com a objectiu visibilitzar aquests col·lectius. Durant la jornada s'han denunciat les discriminacions que encara pateixen. Els organitzadors asseguren que s'han fet passos per millorar la seva situació en els darrers anys, però recorden que encara hi ha molta feina a fer en aquest sentit. El col·lectiu LGTBI ha estat un col·lectiu discriminat i segueix sent discriminat i nosaltres el que sempre hem reivindicat és això, és a dir, la, la diversitat és bona per la ciutadania i nosaltres som ciutadania però diferents com a tothom. I Terrassa en aquest sentit ho ha acceptat molt bé. Treballar per a aquest tema, no, i que d'alguna manera en tots els àmbits on la visibilitat, la normalització és necessària, com a per exemple a l'educació, com a, per exemple a les ciutats i i que tingui incidència en els diferents col·lectius, la gent gran, la gent jove, eh les eh els pares, les mares de gais i lesbianes, etc. Jo crec que en aquest treball en eh, eh, anar endavant. Aquest any, com a novetat, s'ha incidit especialment amb les discriminacions a les escoles. El lema d'aquest any de, del Pride a Barcelona és Stop al bullying LGTB a les escoles, perquè a les escoles sí que trobem que hi ha molts casos de fòbia a, a gais i lesbianes, no? d'homofòbia, lesbofòbia transfòbia, i volem, volem incidir en aquest, en aquest cas, que és el bullying a les escoles. A Terrassa hi ha el pacte per la diversitat efectiva sexual i d'identitat de gènere que es va aprovar el mes de febrer d'aquest any i s'ha creat recentment la regidoria pels drets LGTB. L'Assemblea de la Penya Sant Pedro ha aprovat el canvi de nom pel de Terrassa Futbol Club 1906. El club es converteix en Societat Anònima Esportiva i l'empresari Jordi Cuesta en serà el nou president. No es descarta, però, poder fer una permuta de la plaça amb un club de la tercera divisió, però, a priori, inicialment, el primer equip competirà a la primera catalana. 1906... La penya Sant Pedro passa de ser un club social a convertir-se en una societat anònima esportiva. També canvia de nom a partir de la propera temporada i s'anomenarà Terrassa Futbol Club 1906. És el nou projecte que engega l'empresari Jordi Cuesta. Així s'ha aprovat de forma unànime aquest divendres durant l'assemblea realitzada pel Club Agarenc. A falta que la Federació Catalana ratifiqui aquests canvis, el Terrassa Futbol Club 1906 ocuparà la plaça que la penya Sant Pedro va assolir a la promoció d'ascens a la primera catalana. Durant l'assemblea també s'ha aprovat l'ampliació de la Junta Directiva, que estarà integrada per sis persones. El fins ara president de la Penya Sant Pedro, Xavi Estebanez, deixa el càrrec en favor d'Equesta. Molt contents. És un orgull d'un club de barri com aquest doncs que tingui l'oportunitat de fer el renaixement d'un club tan important com el Terrassa. O sigui, és un honor i has vist que tota la satisfacció de tota la gent era molt important. Eh? Tot i que no es descarta poder fer una permuta de la plaça amb un equip de la tercera divisió, a priori, el Terrassa Futbol Club 1906 competirà a primera catalana amb l'objectiu d'assolir l'ascens en el primer any. Evidentment, fer un, un grup molt competitiu, pensant en fer els jugadors de tercera divisió, posar-los a primera, i creiem eh, que podem pujar perfectament, com ho hem fet fins ara. Ha hagut un aproximament d'algun club, hem ofert inclús la penya Sant Pedro de la categoria de primera catalana com a, com a clau de, de trueque, uh -huh però quan han de donar el pas jo crec que és un pas complicat. Estem parlant de dos clubs importants i clar, eh, és complicat, per eh? això d'aquí molta cura amb el que diem i esperem fins a l'últim minut. Eh? Cuesta, que es tornarà a reunir aquest dilluns amb el director general de Gospac, Àlex Bosacoma, assenyala que l'acord amb aquesta empresa beneficiarà la ciutat. Sabeu que actualment, de històrica, un sol club ja li costa de viure, imagina't repartir-ho entre dos. Hem fet un primer acord d'intencions. En principi, ells eh, volen portar jugadors, que és el seu modus operandi, i nosaltres, doncs, si evidentment tenim un cadet i ha forat per algun jugador que poden portar i és de nivell, doncs estarem encantats de, de poder fer-li lloc, sempre i quan, evidentment, els tenis no diguin el contrari. Amb les bases del club ja posades, toca una feina contra el rellotge per definir la primera plantilla. Si no hi ha novetats d'última hora, David Pirri serà l'entrenador, però falta veure quants jugadors de l'anterior equip acceptaran jugar a primera catalana. Doncs amb el projecte de Jordi Cuesta endavant i retirant-se de WOSPAC de la compra de l'actual Societat Anònima Esportiva, tot apunta que aquesta acabarà desapareixent. El cas del Terrassa s'ha exposat aquest dissabte al matí durant l'Assemblea General Ordinària de la Federació Catalana celebrada a Vic. El secretari general de la Federació, Albert Baza, ha explicat que, com a societat anònima, el Terrassa té fins al 14 de juliol per inscriure's a tercera. A l'Assemblea s'ha aprovat l'informe econòmic de l'any passat i el pressupost per al 2016, que serà de 18 milions d'euros. També s'ha presentat el Codi Ètic, orientat a fomentar el joc net i abolir l'incivisme a tots els àmbits del futbol català. Gràcies per les reformes dels locals. Continuen les activitats programades pels veterans del Terrassa Futbol Club per recordar els quatre anys de l'època daurada de l'equip sub-23. Recordem que entre el 1983 i el 1987 l'equip Sub-23 va aconseguir quatre campionats de Catalunya i un subcampionat d'Espanya. 30 anys després, els veterans del Terrassa Futbol Club han organitzat una sèrie d'actes commemoratius. Un d'aquests actes és el que s'ha viscut aquest divendres a la tarda a la BCT, a la Biblioteca Central de Terrassa. Sota la presentació de Josep Manuel Gómez, el periodista local i doctor de la Universitat Autònoma de Barcelona i Universitat de Barcelona, Josep Francesc Fondavila, ha pronunciat una conferència. La xerrada ha portat per títol al Terrassa Futbol Club, el primer equip del Vallès en títols i anècdotes. Entre d'altres curiositats, Fondavila ha recordat que van ser uns alumnes de l'Escola Indústries Terrassa els que van fundar el club l'any 1902, tot i que oficialment el naixement de l'entitat data de 1906. Font de Vila també s'ha referit als diferents noms que ha tingut el club al llarg de la història. Penseu que al llarg de la història el Terrassa va començar com a Llaunx Club, Llaunx Club, nom eh? el club dels joves, diguem-ne, va canviar Terrassa Futbol Club, Futbol Club Terrassa, Club Deportiu Terrassa, ara el Terrassa Olímpica, és a dir que des del meu punt de vista el canvi de nom no és tan rellevant sinó a la trajectòria d'una entitat. Aquí sí que s'han donat molts canvis i, per exemple, quan es deia Club Deportiu Terrassa va ser una època molt gloriosa també amb la secció d'hoqueyer. És... En rugbi, els carboners han celebrat el cinquè aniversari en un acte en un hotel de la ciutat. El Club de Rugbi Terrassen gaudeix d'una estabilitat institucional i d'una millora esportiva més que evident. Aquest any ha acabat segon a la segona catalana i compta amb un equip femení i l'escola de rugbi. El Club Rugby Carbonés de Terrassa ha commemorat aquest dissabte el seu cinquè aniversari amb un acte a l'Hotel Don Càndido. Jugadors, directius i persones que han estat lligades al Club de Rugby en aquest lustre de vida han repassat la breu però intensa història de l'entitat. S'han projectat imatges dels inicis difícils pel fet d'impulsar un esport molt popular a Europa però força desconegut a casa nostra i poc practicat. En paraules del seu president, Celso Pérez, avui els carboners gaudeixen d'una estabilitat institucional i d'una millora esportiva més que evident. Aquest any han acabat segons a la segona catalana. L'equip que fa 4 anys i 3 eren les abelletes que perdien per 100 a 0, com guanyarà el camp? No? Fa un rugby maco, és difícil de dir això, però pels que coneixem és un rugby molt estètic, molt ben jugat i els resultats han arribat. No? Doncs aquest a aquesta última part de la Lliga i va haver-hi partits de gent que va començar el rugbi fa un any, dos o tres, que realment han arribat a un nivell de qualitat. A banda, els carboners han apostat pel rugbi femení, amb un equip en competició i també per la difusió d'aquest esport. En aquest sentit, l'escola de rugbi dels carboners és un dels pilars del club. Em quedo amb la fundació de l'escola, la feina feta amb l'escola, el tenia avui gairebé 40 nens entrenant. És veritat que no en les millors condicions, que entrenen a un camp de terra i no de llespa, però si volem futur, el futur ha de passar per l'escola. I em quedo a cada moment i cada segon dels nens. El futur dels carboners, doncs, passa en bona part pel bon funcionament de l'escola de rugbi. El club, que disputa els seus partits a Can Jofresa, demana, però, més espai per l'entrenament dels joves jugadors. Parlem de castells. Els Minyons preparen els millors castells per la diada de Festa Major. La colla castellera vol completar una gran gala amb els seus millors castells. Els Malves porten uns dies d'assajos intensos, especials, oberts a tothom i aquest diumenge s'han desplaçat fins al Raval de Montserrat. Els minyons de Terrassa es preparaven aquest dissabte per afrontar la gran diada de festa major de diumenge que ve. La colla castellera vol completar una gran actuació amb els seus millors castells. Els malves porten uns dies d'assajos intensos especials oberts a tothom i aquest diumenge s'han desplaçat fins al Raval de Montserrat per provar castells. Els minyons han fet proves del 2 de 9 amb folre i manilles, el 5 de 9 amb folre, el 9 de 8 i el 3 de 10 amb folre i manilles. Se senten amb més confiança que mai de cara al diumenge que ve. Per la colla Festa Major és la primera diada més important de la temporada i és de les més importants de la temporada. I bueno, aquest any la idea és anar molt forts, intentar assolir el nivell de, de l'any passat per, per diada i, bueno, i ara a les 7 començarem a fer assajos amb castells amb manilles i, bueno, i si tot va bé doncs a veure què passi podem fer una gran actuació una hora abans, a partir de les 6 de la tarda, hi ha hagut tallers de castells per als més petits, abans que les gralles i la canalla malva arribessin amb una cercavila que ha començat al local de la colla. La sala Tigo Migo obre el circuit de l'art a estudiants de l'Escola d'Art i Disseny. Es tracta del cicle Allaus, un projecte per estrenyar lligams entre estudiants de les escoles d'art i el món de la formació i el circuit de l'art més comercial. La sala acollirà una segona part del projecte. L'estudi Tigo Migo al carrer del Vivaret acull una mostra amb les millors obres de 13 estudiants de l'Escola Municipal d'Art i Disseny. Es tracta del cicle Allaus, un projecte per estrenyar lligams entre estudiants de les escoles d'art i el món de la formació i el circuit de l'art més comercial. Intentem generar una simbiosi que per al centre una mica donen visibilitat al que s'està fent a dins del centre a través dels treballs dels alumnes, que és el que no acostumen a tenir aquesta oportunitat. De cara als alumnes, poden entrar dins del mercat de l'art, que moltes vegades sembla molt hermètic, molt complicat poder entrar. Se'ls dona aquesta oportunitat i per nosaltres doncs, també és una gran oportunitat tant per conèixer nous talents, nova gent que està treballant, com fer que ens coneguin. Jo penso que això el que ofereix doncs, és aquest altre vessant. D'alguna manera és una plataforma, és un pont, al qual doncs, van a parar en un àmbit molt diferent, en el qual doncs, aquest objecte artístic, aquesta part sensible que han fet, doncs, es posa en comunicació i es posa a disposició del públic i, per tant, doncs, el tema comercial doncs, també s'obre. A la mostra es poden veure diferents tècniques i estils que van des de la pintura, l'oli, l'escultura o la ceràmica. El cicle allà us permet donar a conèixer la feina que es fa en els centres de formació, mostrar la seva línia formativa i els estudiants descobrir i introduir-se en el circuit professional. La mostra es podrà veure fins al 4 de juliol. La sala Tigomigó, que va obrir a l'octubre a la zona de la plaça Nova, acollirà una segona part del projecte amb l'exposició dels estudiants de l'Institut d'Estudis Fotogràfics de Catalunya. Doncs amb aquesta informació arriba ja el moment de tancar l'informatiu. Gràcies per estar amb nosaltres durant tota aquesta estona. Poden seguir l'actualitat, com sempre, per Canal Terrassa, per la Ràdio Municipal i per internet. Bona tarda.